Cada una de les companyies ens parlarà d'un aspecte de l'energia concret. Començarem amb Som Confort Solar, que ens parlarà d'autoproducció i autoconsum. Tot teu. Hola a tots. Bueno, parlaré d'autoconsum, d'autoproducció d'energia, d'energia fotovoltaica. Primer comentar que venim d'uns anys d'una mica de paràlisi del sector, on se l'han volgut carregar pels interessos i ha estat una mica difícil el tema de fer instal·lacions fotovoltaiques. La burocràcia, primer per part dels ajuntaments, on molts llocs demanen o demanaven un projecte tècnic, quan el Reial Decret no demanava, quan és una instal·lació tècnicament molt senzilla, com si demanessin un projecte tècnic per fer la instal·lació d'un aire condicionat i una sèrie de traves que feia que els clients estiguessin mesos esperant la tramitació de l'expedient i després les traves burocràtiques pel tema de legalitzar la instal·lació amb els tràmits amb Endesa eren realment un diagnòstic molt farragós i portaven moltes hores, molts papers. Tot això ara amb la nova llei ha canviat. Primer, en aquest cas, en l'Ajuntament de Sabadell o altres que han canviat l'ordenança municipal fiscal solar per no assabentar. El tema facilita molt fer una comunicació, que són 18 euros, i l'endemà ja pots fer la instal·lació i a partir d'aquí després tenir les comunitats de l'IBI, com comentava el meu company. També la nova llei ja no haurà de demanar el punt de connexió Endesa, no s'haurà d'instal·lar un comptador com el que tenim de consum, que fins ara era obligatori instal·lar-ho, entraria la instal·lació i dificultava fer també la instal·lació, el tema del comptador. I la legalització se suposa que també serà molt més senzilla, més ràpida i serà simplement butlletins i un registre a la indústria. O sigui que en aquest sentit hem guanyat molt i s'espera que la fotovoltaica torni a créixer. Érem un país fa uns anys que eren punters en aquesta tecnologia, després va haver uns anys d'ombra, que si l'impost al sol, totes aquestes traves que comentava, perquè ha estat el sector molt parat i ara sembla que torna a revivar-se una miqueta. Nosaltres vam néixer per lluitar contra un món carbonitzat, que és el que tenim ara mateix. I sí que és veritat el que comentàvem abans, que la compra d'energia verda certificada és només un segell, però és un segell importantíssim. És un segell com totes les coses a la vida, l'home ha caminat mirant a l'horitzó a una utopia. Aquest és el nostre repte, canviar-ho. I sí que és veritat que és un segell que l'energia poder a Catalunya, la gran part de la nuclear i també de la França i no és renovable, veritablement. Però és cap a on volem anar, és la pregunta que ens hem de fer tots nosaltres. I com a ciutadania tenim molt poder a l'hora d'escollir. Contra més demanda hi hagi d'energia renovable que oferta, al final haurà de passar la demanda. Això està clar. El tema de les instal·lacions fotovoltaiques. Les instal·lacions fotovoltaiques, tothom, des de comunitats de veïns o cases unifamiliars, pot tenir una instal·lació fotovoltaica i autoproveir-se d'energia. Passar de ser un mer consumidor a ser un prosumidor, a ser part activa del sistema i produir una part de l'energia que consumeix a casa i operar amb aquestes plaques fotovoltaiques com aquestes que surten cable elèctric, el manteniment després és zero, no hi ha cap circuit d'aigua ni res que s'hagi de mantindre. Són cables elèctrics que van a un inversor, després passa aquesta fulla, un inversor fotovoltaic que converteix l'energia contínua que genera les plaques fotovoltaiques en energia alterna per ser consumida a la vida. Llavors, trobem dos modalitats. Energia fotovoltaica d'autoconsum directe, genero energia i la consumeixo a la vivenda i l'excedent que tinc, la sobreproducció que tinc, se'n va a la xarxa elèctrica de distribució. L'altra manera de fer-ho també és incorporar bateries. Aquest excedent, en comptes de llançar-lo a la xarxa elèctrica i de moment perdre'l, perquè ara mateix no te'l paguen, seria guardar bateries per fer-ne ús
més tard, a la tarda nit i de més. I pujar la teva ràtio d'autosuficiència poder del 30% al 70%. Aquestes serien les dues modalitats. A més, es pot posar un termoelèctric i escalfar aigua calenta amb el sobrant d'aquesta energia i pot fer-te el 50, 60, el 70% de l'aigua calenta perfectament i tenir un estalvi extra en la factura del gas, en el cas que tinguis gas, o treure, que seria desitjable, totalment el gas. I la part que et falta l'acabes de fer amb energia elèctrica de la xarxa. Les instal·lacions en 2 dies estan fetes, 2 persones. Instal·lar les plaques a la taulada, passar cable elèctric fins a l'inversor, caixa de proteccions, i d'aquí ja a la quadra de la vivenda. En 2 dies, una instal·lació de 6, 10, 14 plaques està feta. Els preus te'n vas amb l'IVA inclòs 6 plaques uns 4.000 euros, 10 plaques uns 5.500 i 14 plaques uns 6.500 euros amb l'IVA inclòs, la legalització, tots els tràmits, la posar en marxa tot. I les de 6 plaques tindries un estalvi aproximat d'un 25% de la factura elèctrica, en el total de la factura elèctrica. Amb 10 plaques arribaria gairebé al 40%, i si incorpores bateries t'aniries al 70% d'estalvi de la factura elèctrica. Més o menys els tiros va per aquí. Les amortitzacions són depèn si ne fas més ús o menys, contra més consumeixes, més estalvies i llavors ho amortitzes, però te'n vas entorn als 10 anys d'amortització. De l'any 10 a l'any 30 o més de l'any 30 que dura la instal·lació, els estalvis són bastant grans. Des del primer dia estàs estalviant, revaloritzes el valor de la casa, com si reformes la cuina o tal, pots fer una instal·lació fotovoltaica. I si teniu alguna pregunta o m'estaria bé, no tenim moltes més coses a dir, les instal·lacions són molt senzilles. Hi ha una pregunta directa. Pots agafar el micro de cable? Sí, el tens allà. A veure, mira, jo tinc una experiència amb el calor solar i no és massa positiva per dos orígens. Un, l'adequació de la tecnologia al nostre ambient i l'altre, el manteniment. Les dues coses, ja sé que en els dos sentits és molt més senzill la fotovoltaica que no. Però, i per tant, la tecnologia de partida va bé. Però amb el tema manteniments, encara que sigui zero, però no és zero, perquè el manteniment de la instal·lació elèctrica de casa també l'hem de fer. I per tant, com a mínim, de semblant aquest dia... I què fas de manteniment elèctric a casa? A mi se m'espatllen moltes coses. I per tant, m'ho venen a reparar i a regular. Però això és un correctiu, s'ha espatllat. Jo vull dir, el tema és, el servei tècnic o els serveis tècnics que tu puguis tenir a l'abast estan en condicions de garantir un manteniment eficaç i eficient d'aquestes instal·lacions? El manteniment mínim que es podria fer, que pot fer un usuari mateix, és netejar les plaques per augmentar el rendiment. Inspecció visual de la carboneria de l'estructura, que és el que està a la intempèrie, que no tingui òxid i continuï estant forta, i que l'instal·lació estigui funcionant. És a dir, no s'ha de fer cap manteniment específic de cap tipus. No és com la solar tèrmica, que sí que té molts punts més susceptibles d'un circuit d'aigua, té glicol, s'ha de controlar el pH de l'aigua, s'ha de netejar les plaques, s'ha de mirar que el caudal de la bomba sigui correcte, s'ha de netejar el filtre, s'ha d'engrasar les vàlvules. Aquí sí que hi ha una labor de manteniment anual que sí que és important fer-la perquè la durabilitat de l'instal·lació durant els anys continuï donant el rendiment que ha de donar. En canvi, la fotovoltaica, com comentava, si no hi ha que tu veus que ha deixat d'injectar, que llavors em trucaries i passaríem a la instal·lació a veure què ha passat. En principi la instal·lació no té cap cosa a revisar i important. Amb el tema, potser, amb les bateries antigues,
Sí que n'hi havia el manteniment de Sí, les l'aigua. bateries de plom sí que havia de fer un manteniment, però avui en dia qui es fica bateries es fica bateries de liti, que són sense cap tipus de manteniment. Quin cost tenen les bateries? Les bateries ara mateix és el que té el cost més important. Van de 3.000 fins a 8.000 euros només en bateries. Depèn la capacitat de bateries que fiquis. I se preveu que el mercat en 2 anys, doncs, igual que el preu de les plaques, va sempre picat i va baixant cada any. Es preveu que el tema de les bateries, amb la incorporació del cotxe elèctric, la segona vida d'aquestes bateries i més, doncs faci que el mercat de les bateries baixi. El cost de les bateries és el més I no fem important. dues fases, o sigui, Sí, la instal·lació i després les bateries. Les instal·lacions són escalables, pots començar amb 5 plaques, o 3 o 2, després passar a 6, després a 10, després incorporar bateries, la instal·lació és totalment escalable. Feu assessorament pel que seria comunitats de veïns? De com s'ha de gestionar quan tens diferents veïns? Sí, això és un tema que ara estem en una prova pilot de la Generalitat, que farem una primera instal·lació d'un sistema que ha guanyat un concurs, perquè el tema de l'energia compartida, que va tombar el Reial Decret al punt aquest on deia que no es podia fer, ara es pot fer, és legal fer una instal·lació fotovoltaica per a tots els veïns, però encara s'ha de veure la solució tècnica com és per al tema del repartiment d'aquesta energia i dels costos i encara s'ha de veure com implementar-ho tècnicament. Però tu, com comentava, pots fer-te una instal·lació pels serveis comuns, que seria el fàcil, o pots fer-te una instal·lació a una part de la teulada comunitària només pel teu pis. Això avui en dia és totalment factible sense que et donin el permís de la comunitat, de la comunitat. Tu has parlat de que les plaques aquestes tenen una vida de 20 a 30 anys. La meva pregunta és, però tenim una obsolescència tecnològica. Bueno, tenen una pèrdua de rendiment, les cèl·lules, cada any hi ha una curva del fabricant que et garanteix una garantia de 25 anys de la seva producció. 10 anys de garantia del producte i 25 anys de la seva producció. A mi em pots trucar l'any 7 i li fem una medició a veure si estan produint dins d'aquesta curva, si no, te les canviem. Les plaques, passat els 30 anys, continuaran produint energia, perquè se suposa que haurà sortit una tecnologia amb millor rendiment que et sortirà a compte canviar-la, però si no te les canvies, les plaques continuaran produint. Però la meva pregunta anava en que no tindrem millor tecnologia abans de 30 anys? Bueno, esperem que sí, no tinc la bola de... No, és que això ens modifica el panorama de l'utilització. O sigui, quina previsió teniu de que hi hagi una millora substancial a un pla relativament curt? Això no t'ho sé respondre, perquè clar, hi ha tecnologies noves, veus que hi ha investigacions a les universitats de cèl·lules noves o combinació de cèl·lules que arriben a un rendiment molt major, però d'aquí a que surti al mercat a un preu competitiu i ara mateix el silici és qui governa tot. Ok. Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies. Vale, a vosaltres.